Albert Einstein va néixer a Ulm, un poble d'Alemanya, el 14 de març de 1879 i va morir el 18 d'abril de 1955 a Princeton, Nova Jersey. Un dels primers estudis que va fer va ser l'efecte fotoelèctric. El segon presenta la teoria de la relativitat restringida. Aquest és el més important del món de la física. I en el darrer explica el moviment brownià. Va guanyar el Premi Nobel de Física el 1921 per la seva explicació de l'efecte fotoelèctric. Einstein va ser un dels millors científics i gràcies a tots aquests descobriments va passar a la història. Aquestes són algunes de les frases més destacades que va dir.